ens trobem davant d'una formosa llei, recentment estrenada en l'exercici del dret a la cultura, a la paraula, dret al gaudiment i desenvolupament de la vida i identitat aragoneses, drets basats en el meravellós principi de la no discriminació. Per això, us demano a tots els partits de la cambra, als que la vau ratificar i als que no, estenguem ponts, com puguin reconciliar-nos, especialment amb els altres aragonesos depositarios del nostre preciat tesor lingüístic aragonès. No hemos quisto fer una ley aspra. A lei no se chira, s'afalaga, no furta cosa, no fa fer aos que fer no quieren, però deixa fer aos que fer querrían. A lei que es veiu nacer i et acusirà dos lenguas, una que por sene de rebuix no escapará si que con fiestas y afalagos, l'altra más recia, precisaba que l'en dixésemos, no hi és forana, a lei ye tova, no se ficará nadie, no la tratez con aspruras, que no ye aspra. Muchas gracias.